Foursquare és una aplicació gratuïta basada en la geolocalització per als dispositius mòbils. La seva funció és donar a conèixer la nostra ubicació i les seves característiques als nostres amics i seguidors. Qui millor per parlar-nos de Foursquare que un geògraf, el Joan Carles García Arpín. Com i quan utilitzes el Foursquare? Sobretot quan estàs fora del teu entorn, en el meu cas, que viatges a altres països o inclús o llocs propers, però que no estan en el teu àmbit quotidià i aprofites per intentar descobrir o compartir aquells jocs que t'interessen per un motiu especial o veus que tenen alguna cosa que poden aportar als altres i vas compartint entre les teves amistats o entre la gent en general. Què són els badges? I les alcaldies? Foursquare, per fomentar una mica de participació, té una vessant lúdica, que és que quan més check-ins o quan més ús vas fent d'aquesta xarxa, et van donant premis, vas acumulant punts, també vas acumulant el que es diu una mena de xapetes, i aquestes pots aconseguir, per exemple, les alcaldies o els majors d'aquest lloc concret, i és una manera de competir amb les teves amistats per intentar agafar més visibilitat una mica. Has tingut alcaldies, tu? Ens dius quines? He tingut diverses, però com que és una xarxa dinàmica, algunes, com que tampoc les vas fent servir molt habitualment, te les van traient, que és una forma de fomentar la participació, però ara mateix em sembla que en queden dues. Una és a la ciutat o al poble de Cazorla, un hotel de Cazorla, i una altra és un poblet de Castella-La Manxa, que se'n diu Lleste. Són dos emplaçaments que recomano visitar perquè tenen molta singularitat tant a nivell de natura, a nivell d'història. I, de moment, intentaré mantenir-les quan torni a passar per aquests pobles. Ens recomanes seguir algú en concret? Com a exemple més notable d'ús de Foursquare, jo a tots aquells que vulguin seguir recomanaria seguir a Taxi Oviedo, el podeu trobar per aquest nom a totes les xarxes socials, inclòs a Foursquare, també a Twitter o Facebook, i es tracta d'un noi que viu a Oviedo, exerceix de taxista, que potser és un tipus de feina que ens costaria relacionar una mica amb les xarxes socials, però que ha fet de Foursquare la seva principal eina de difusió